Hola, sóc el Pere Puig, un il·lustrador de Barcelona. Aquest any participaré amb el Barcelona Dibuixa i concretament amb el taller Capses de Abraçades, que es farà al Centre Cívic de Sant Andreu. Primer dibuixarem tantes abraçades com hi càpiga en el paper, amb llapis, goma i sense por. Un cop acabat, retallem i ja podem enganxar l'abraçada dins de la seva capsa. Potser us preguntareu el perquè de la capsa. La capsa converteix el dibuix que hem fet en un objecte en tres dimensions. Li dona un espai íntim, l'abraçada és tan real que fins i tot projecta una ombra, i com que la capsa fa de marc, la podem penjar a la paret. Però el millor de tot és que les vostres capses es convertiran en vinyetes, les vinyetes d'un còmic gegant on segur que hi trobarem trossos d'històries inesperades. La caixa de cadascú es convertirà en un còmic col·lectiu. Us espero al Barcelona Dibuixa i guardarem les vostres abraçades a dins d'una capsa.